Llibertat de Santiago Rossinyol, un altre autor clàssic, aquesta vegada nostra, però amb una obra molt poc coneguda. Sempre el coneixem per l'auca del senyor Esteve, la bona gent, etc. Doncs Llibertat. Per què Llibertat? Amb direcció d'un gran eh, amic de la casa que ha treballat molt, Josep Maria Mestres, per, i perquè, a més a més, va, va demostrar-nos el seu entusiasme per aquest text. És un text poc conegut de Rossinyol, comença com una comèdia gairebé estripada, és arriba un petit noi negre en un poble català de principis de segle XX. I primer és, ai que mono, ai que bufó, que despinta, ai pam, pam. Eh? Sí, sí, així de bèstia. Eh? I tots, ai no sé si tocar-lo, no, però que maco que és, és molt maco, molt mono, sí, pim, pam, pam, pam. I bé, es fa un sarau allà a la plaça del poble amb el negre i se'l queden. I després passen els anys i quan el negre ja és un adult, Òscar Capolla, que està per aquí amb nosaltres, eh, a, ell es vol integrar, ell se sent totalment integrat, però la societat comença a rebutjar-lo. I en particular la pobilla que diu, home, com a amic d'acord, cor, però més enllà ja potser no. És a dir, un text que parla del racisme i que parla de la diferència. Com existia llavors i com estic segur que el mestre ens recordarà amb la seva dramatúrgia que encara existeix ara. La llista és llarguíssima perquè és un espectacle amb molta gent. Lluís Soler, Jordi Martínez, Quimet Pla, Mai Fegil, Til Despluga, Òscar Capolla, Camilo García, Pep Saiz, Jordi Girabal, Atilà Puig, Miranda Gas, Lídia Linuesa i Víctor Pi.